Molt bé, doncs bona tarda a tots. Ja comença a ser hora d'anar dinant i seré molt breu. La Juli m'ha demanat una cosa que no és gens fàcil, que és fer una mica de resum de conclusions d'aquesta tan interessant jornada, i no és gens fàcil perquè sincerament crec que hi ha hagut uns ponents magnífics, tots ells, i que ha estat una jornada que jo demanaria a la Fundació Cartem, als organitzadors, que fins i tot tenim les gravacions, doncs que utilitzéssim les gravacions per difondre-la molt més, perquè em sembla que s'han dit coses que donen per molt més d'unes quantes hores que hem compartit aquest matí. Bàsicament, hem iniciat al matí amb en Joaquim Ferrer, el president de la Fundació, fent una pregunta, que era el lema, el títol d'aquesta jornada. És el nou regionalisme europeu una via per promoure la democràcia i el desenvolupament socioeconòmic? Ho deia el senyor Ferrer, que hi havia moltes paraules amb molt pes específic en aquest títol, una molt concretament el regionalisme. Un regionalisme que indicava que fa molt de temps que és Europa. Europa s'ha fet d'aquesta diversitat interna tan i tan gran i de la relació entre les persones de diverses comunitats, de diversos governs, de diversos territoris. Avui en dia el nou regionalisme europeu, com indicava el senyor Ferrer, és viu i és lligat a molts conceptes que avui n'hem parlat, el federalisme, conceptes d'àmbit polític, econòmic, social, etc. I pot continuar sent, i ha de continuar sent segurament, una alternativa al centralisme i a l'uniformisme dels estats, amb una Europa, amb un món global cada vegada on hi ha una governança més multinivell, hi ha diferents, podríem dir, diferents fases o diferents nivells governamentals, per tal d'apurar el paper dels pobles per sobre del paper dels estats. El primer panel d'aquest matí, moderat per en Martin Aramburu, l'estratègia europea de les regions, hem tingut 3 intervencions. El senyor Franz de Keyser ens ha presentat la dimensió empresarial com el paper de les regions, en aquest cas d'una molt concreta, la regió metropolitana de Brussel·les, que tenen un paper actiu en el desenvolupament socioeconòmic. Ens ha introduït uns estudis sobre subsidiarietat, el paper de la subsidiarietat, del principi de la subsidiarietat com a via per tenir èxit econòmic, social, cultural, etc. Introduint un instrument, jo crec, molt interessant i que hauríem d'analitzar molt més en profunditat, i podem fer-ho, com són un instrument empíric de classificació de l'índex de descentralització, que podem trobar arreu d'Europa, lligat amb el producte interior brut, el GDP per càpita i el seu creixement. Les conseqüències polítiques, les indicava el senyor de Keyser, és que les àrees, les regions més descentralitzades d'Europa i amb més competències són les que tenen un major creixement, donant per tant un millor servei i unes millors respostes socials als seus ciutadans. Ha introduït a la regió metropolitana, com deia, de Brussel·les, un cas específic de regionalisme a Europa, on es combinen aquests diversos nivells d'administració que són exemple de governança a multinivell. En aquest punt hem trobat que la definició de regió, ja ho hem començat a veure durant tot el dia, és molt diversa, tant sigui un element positiu o negatiu, però hi ha una gran diversitat, i apuntava ell amb una frase, jo crec, molt interessant: el fet que no trobem una bona definició d'aquest concepte no vol dir que no existeixi. La segona intervenció ha estat del senyor Andreas Budner, on ens ha introduït amb el federalisme europeu, el federalisme alemany, un veritable exemple d'estat federal a Europa, un federalisme que bàsicament ha indicat que era el principi fonamental, el principi central dels valors liberals. I un federalisme que és reconegut en el cas de l'estat de la República d'Alemanya amb la pròpia Constitució, amb les pròpies lleis. La Constitució alemanya, les lleis alemanes reconeixen, accepten, i no només reconeixen i accepten, sinó que promouen i garanteixen aquesta diversitat interna, molt lluny segurament per exemple, el Tribunal Constitucional espanyol, que en aquests dies estem decidint sobre el grau d'autonomia del nostre país. Europa, deia el senyor Budner, només tindrà futur si es respecta la diversitat i el màxim poder polític per decidir el futur de cada actor és portat al nivell més proper als ciutadans. La transferència, deia també un altre element important, la transferència de poder polític ha d'anar acompanyat a la transferència de poder fiscal. Crec que això també és un element determinant, i especialment si ho comparem amb la transferència de poder que hi ha als països, als estats del sud d'Europa. Federalisme, i concloia, és la millor manera de portar 3 grans elements. Per una banda, el creixement econòmic del territori, per un segon element, la seguretat, perdonin, que és que hi ha tantes coses que hi ha al final, la seguretat social, l'element social, el benestar social, per dir-ho així,
dels ciutadans i un tercer element no menys important per mantenir la diversitat cultural d'aquella identitat. Mònica Sabata, la tercera ponent d'aquest primer panel, ens indicava des d'un punt de vista de la societat civil internacionalitzada a Catalunya elements molt interessants. Un primer, que l'ordre internacional està basat, i això ha sigut continu amb les intervencions, en el pes dels estats, i els que no són estats no poden segurament participar en plenitud, podríem dir, al mateix nivell. El regionalisme actual no satisfà, deia Mònica Sabata, a Catalunya, amb el grau de diversitat regional en aquests moments està poc reconeguda. Introduir els elements del Comitè de les Regions, on hi ha una diversitat d'ens locals, d'ens regionals, de diverses competències, que això és un element, evidentment, com hem vist al llarg del dia, que dificulta posar estratègies comunes. Ha indicat tots elements finalment importants. Un, analitzar el lideratge històricament de Catalunya en el paper, en l'època, en la construcció de l'Europa de regions, en aquest cas el lideratge del president Pujol com a persona molt activa, indicar justament, i s'ha dit que avui justament és els 25 anys de la inauguració de l'Assemblea de Regions d'Europa i justament el president Pujol, que vam convidar a assistir aquí, està fent una conferència a Brussel·les aquest matí mateix parlant justament com a expresident d'aquesta gran organització i és més, també em cal dir-ho, que el president d'Ístria va ser vicepresident al Comitè de les Regions del president Pujol. Per tant, jo crec que aquí fins i tot lliguem dos grans regions europees. El segon element, un altre element que ha introduït Mònica Sabata, són les contradiccions importants entre els canvis del Tractat de Lisboa, que ha anat enumerant, i la nova realitat global. Per tant, s'ha preguntat com podem reformular la nostra democràcia en aquest sentit i aquestes contradiccions que ens trobem, i una bona manera segurament és incrementar la participació de la societat civil i del que ha anomenat diplomàcia pública o nova diplomàcia pública per incidir en alguns nous elements de les agendes polítiques com poden ser, i n'ha fet referència extensa, el medi ambient, la diversitat identitària, els drets humans, les relacions empresarials o la Mediterrània. Amb el segon panel, aquest darrer panel, moderat per Juli Cantalú, la identitat regional i nacional a Europa, hem vist tres aportacions des d'una òptica més identitària. La primera del doctor Agustí Colomines, que indicava ens introduïa l'Europa mosaic. Ha presentat el continent europeu, ha indicat que és el continent més fragmentat del planeta. Més enllà, deia ell, de la Unió Europea de 27, hi ha a Europa, com a continent, 50 estats que no hi ha cap que sigui homogeni nacionalment parlant, a banda d'algunes petites excepcions, però que fins i tot són clares. En tots ells hi ha conflicte o conflictivitat, podríem dir, des d'aquesta òptica. En aquest sentit, també ha fet una diferència fonamental entre minories nacionals i les nacions sense estat, dins del marc europeu, com podria ser el cas del nostre país, de Catalunya, i n'ha fet una referència important al cas de la cultura catalana. Des d'aquesta òptica és una realitat cultural molt clara, dividida en diversos estats en aquests moments, però que no té una traducció política, i és aquí quan indicava el doctor Colomines que esdevé un problema polític a resoldre en el futur. Ha introduït també alguns elements del nou Tractat de Lisboa del 2009, indicant que pateix el síndrome de la postmodernitat, que posa, per tant, com el seu fill, tot sobre la taula, tots els drets, però en tot cas no compleix al final cap d'aquests drets que ha indicat. Per tant, detectem el problema, però no el resolem.